Vistos els antecedents sobre l'Estadi Nacional, els he de preguntar una sèrie de preguntes. Són diverses. Quin sentit té encarregar un informe d'il·luminació de l'Estadi Nacional a la marca General Electric, que es lliura el 18 de novembre de 2013 i on es suggereix un model de focus d'aquesta marca si l'obra s'adjudica el 4 d'abril de 2013 amb uns requeriments lumínics diferents i amb un focus de la marca Philips, que és el que s'acaba instal·lant? Pot informar el govern exactament per quin mitjà, quan, com i a qui s'adreça la sol·licitud de la UEFA per incrementar encara més el nivell d'il·luminació del terreny de joc fins a 1.600 lux? En quin document oficial de la UEFA s'especifiquen els estàndards lumínics necessaris actualment pels estadis homologats? Més enllà d'aquest informe 33.701/73 efectuat en data 9 d'octubre del 2014 per una empresa externa, té el govern cap altre informe d'amidaments dels nivells d'il·luminació del terreny de joc de l'Estadi Nacional d'Andorra segons els paràmetres per a aquest tipus d'informe especificats per la UEFA? En cas afirmatiu, quants i quins valors mitjans de lux mitjans indiquen respectivament cadascun d'ells? Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per al govern respon la ministra senyora Olga Gelabert. Gràcies, senyor síndic. Com sabeu, el govern no pot, per motius legals i ètics, obligar el contractista d'una obra a comprar els materials o equips a una marca concreta. Per aquest motiu, els projectes de les obres que licita el govern no obliguen a emprar uns materials o equips d'una marca concreta, sinó que estan oberts a que el contractista adjudicatari pugui instal·lar els materials o equips que consideri més adequats, sempre que compleixin les especificacions tècniques que exigeixen els documents del projecte constructiu i en especial el plec de prescripcions tècniques particulars. En els casos d'equips tècnics de certa complexitat, és ineludible que el projectista hagi forçosament de partir per elaborar el seu projecte constructiu d'uns equips concrets i definits, que són fabricats i o comercialitzats per una marca determinada. És el supòsit el que ens trobem, perquè per dissenyar i dimensionar els elements de l'il·luminació d'un equipament cal realitzar comprovacions d'intensitat i uniformitat lumíniques. Per dur a terme aquestes comprovacions d'intensitat i uniformitat lumíniques és necessari considerar un tipus concret de lluminària, perquè cadascuna de les lluminàries que es troben en el mercat té unes característiques diferents que forçosament ha de comunicar el fabricant, i només el fabricant. Sense conèixer aquestes característiques determinades i precises d'un model de lluminària concret, no es poden efectuar els càlculs lumínics sobre el terreny de joc i sense aquests càlculs no es pot modelitzar els efectes d'una disposició predeterminada de lluminàries. És a dir, és imprescindible considerar un tipus concret de lluminàries d'una marca concreta per poder dissenyar el conjunt de la instal·lació d'il·luminació, model de focus a instal·lar, nombre de focus en cada torre, orientació d'aquests, potència elèctrica que hi cal destinar, dimensionar la xarxa elèctrica d'alimentació de la il·luminació i altres. A partir d'aquesta premissa, en els casos en els que, per un element qualsevol d'una obra, no només lluminàries, el projecte constructiu ha considerat com a base de partida un model determinat d'una marca concreta. Aquesta informació es posa a disposició dels constructors licitadors, però el projecte deixa clar que s'admeten propostes similars, sempre que compleixin les prescripcions mínimes que exigeix el plec de prescripcions tècniques particulars. En el cas que ens ocupa, no hi ha 1.000 empreses en el mercat que fabriquen lluminàries per a il·luminació d'estadis esportius. De fet, n'hi ha molt poques. Tan poques que es poden comptar amb els dits d'una mà. Els arquitectes redactors del projecte constructiu de l'Estadi Nacional van considerar per elaborar el projecte projectors de la marca Philips, en la línia amb la pràctica habitual que he exposat. L'execució de l'obra va ser licitada com a documentació de partida definida al projecte en base a projectors de la marca Philips, amb la menció que els licitadors podien considerar altres marques de qualitat i característiques similars. L'obra va ser adjudicada pel govern en la sessió del 3 d'abril del 2013. En la línia de les pautes del procediment que he explicat, al novembre del 2013, un cop adjudicada l'obra, el contractista adjudicatari va proposar instal·lar projectors de la marca General Electric, òbviament sense cap increment pressupostari respecte als preus que havia ofertat. Per justificar el canvi de marca de projectors, el contractista va aportar, com no podia ser d'una altra manera, un estudi lumínic elaborat per General Electric en base a un tipus concret de projectors de la seva marca. Aquesta proposta va ser acceptada per la direcció facultativa de l'obra i pel Ministeri, en tant que complia satisfactòriament els nivells de qualitat exigits al projecte. Es conclou, doncs, que la modelització dels càlculs lumínics efectuat amb projectors de la marca General Electric dona resultats satisfactoris i comparables amb els resultats de la modelització de projecte realitzada amb els projectors de la marca Philips.
En relació a la vostra pregunta, he d'assenyalar que l'informe de General Electric del novembre del 2013 no va ser encarregat pel govern, sinó aportat pel contractista adjudicatari de l'obra i que els projectors que s'han instal·lat no són de la marca Philips, sinó de la marca General Electric, tal com ja he explicat. Pel que fa a la segona part de la segona pregunta dintre de l'única pregunta, per respondre adequadament a aquesta pregunta necessitaria introduir primerament un molt breu repàs històric dels fets per situar en el seu context l'increment d'intensitat lumínica fins als 1.600 lux. El 14 de desembre del 2012, el govern d'Andorra i la Federació Andorrana de Futbol van signar un conveni de col·laboració pel qual el govern es comprometia a construir un estadi de futbol de la llavors categoria 3 de la normativa UEFA, a fi de poder seguir celebrant els partits oficials de la selecció andorrana de futbol d'acord amb els estàndards fixats per aquest organisme internacional, el qual avui he vist que havíeu fet la demanda i que us farem arribar tot seguidament al conveni que es va signar amb govern. La UEFA estableix una normativa, la UEFA Stadium Infrastructure Regulations, per classificar els estudis de futbol i determinar quin tipus de competicions poden disputar-se en cadascun d'ells. Aquesta normativa estipula diverses categories d'estadis en funció d'un ventall de paràmetres, capacitat d'espectadors, nivell d'il·luminació, accessos per a autocars, equipaments dels vestidors, etc. En el moment del signar el conveni, amb l'esmentat, regia la versió de l'any 2010, de la referida UEFA Stadium Infrastructure Regulations. El conveni fixa que el govern havia de construir un estadi de l'anomenada, segons aquella versió, de la normativa a la categoria 3. Aquesta categoria permetia disputar partits oficials de la selecció andorrana. Segons l'esmentada versió del 2010 de la normativa UEFA, en un estadi de categoria 3 s'ha d'assolir un nivell mitjà d'il·luminació en el terreny de joc de 1.200 lux per a retransmissions de televisió i amb càmeres fixes i un de 800 lux en el cas de retransmissions amb televisions amb càmeres mòbils. En coherència, el projecte i l'obra adjudicada es van enfocar per aconseguir aquest nivell d'il·luminació, és a dir, un nivell mitjà de 1.200 lux en el terreny de joc. L'execució de l'obra finalitzà el 29 d'agost del 2014 i l'obra executada complia el nivell mitjà d'il·luminació sobre el terreny de joc requerit pel conveni signat el 2012 i per la normativa UEFA del 2010, és a dir, 1.200 lux, tal com ho van demostrar mesures d'il·luminació real sobre el terreny de joc efectuades a l'octubre del mateix any, a les que em referiré a la tercera part de la pregunta i deixaré el seguit per més tard. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. Òbviament m'adreçaré a vostè, sent molt coneixedor que vostè no encapçalava pas la cartera d'Esports a la legislatura anterior, però entenc, com vostès han dit repetides vegades, que és un govern col·legiat, amb la qual cosa compartiré avui l'intercanvi d'impressions amb vostè. Dit això, el motiu de la meva pregunta avui no és pas un caprici allò arbitrari i gratuït, sinó perquè resulta de consultar l'aprovació del pressupost 2017 de govern, em va sorprendre, penso que és pur sentit comú, trobar-hi una partida per incrementar l'enllumenat de l'Estadi Nacional en un valor de 375.000 euros. Potser per a vostès això és la xocolata del lloro, però jo penso que amb els diners dels contribuents, quan parlem de tants i tants i tants i tants milers d'euros, s'han d'escrutinitzar amb lupa. I això és el que he intentat fer. I ho he intentat fer no pas avui amb aquesta pregunta, sinó amb antecedents, perquè vaig fer una pregunta perquè fos resposta de manera escrita i també vaig fer demandes d'informació. I li he de dir que tant la resposta a la meva pregunta escrita com les demandes d'informació com el que vostè avui m'està dient, l'únic que fa és incrementar la confusió. I m'explicaré. Per no dir-li que gairebé, en certs casos, és una presa de pèl la informació que s'ha tramès. I anem per parts. Vostè també ha contextualitzat històricament, doncs, si em permet, jo també voldria fer matisos en aquesta contextualització històrica. Com vostè molt bé diu, l'Stadium Infrastructure Regulations del 2010 ens demanava per aquesta categoria 3 1.200 lux. Correcte? Fins aquí tot correcte. Però vostès ja fan un conveni, segons la seva resposta escrita, en què només cal instal·lar-hi 500. No s'acaba d'entendre això. Si vostès saben que estan fent un estadi de categoria 3, doncs preveguin una il·luminació d'aquesta categoria, no pas d'una categoria inferior, i segons la seva resposta escrita, ampliable a que es pogués ampliar
fins a aquests 1.400. Ja és una primera situació un pèl peculiar. A la seva resposta escrita, vostè comença a parlar de que la UEFA mostrar molt interès, que la UEFA està molt interessada. Perdoni, la UEFA el que fa són recomanacions i envia reglaments i dona la informació. I vostès, els que tinguin els estadis, les han de complir. La UEFA no es dedica a trucar a cadascun dels estadis del món a dir, escolteu, que hi ha una nova regulació. És més, també es presta la confusió perquè, fixis, això era la informació de la seva resposta escrita. Informació que vostè em diu que me'n vagi a les regulacions de la UEFA pels estadis. Atenció, busco aquesta informació i de les 8 dades que vostè em dona, 3 no apareixen per enlloc. Me l'he llegit de dalt a baix. I he dit, escolta, que no fos que per un problema de traducció en el document oficial en anglès, vostè sap que les 3 llengües oficials de la UEFA són l'anglès, el francès i l'alemany, doncs que no fos cas que en el que preval, que és l'anglès, s'ho haguessin deixat benefici del dubte. Senyora ministra, em llegeixo la versió francesa. Enlloc. Em llegeixo la versió alemanya. Tampoc. És a dir, vostès donen unes xifres que, perdó, se les inventen. O com a mínim, vostè entendrà que si no apareixen per enlloc, això genera més confusió al respecte. Si vol, li deixaré les 3 versions dels documents, que les tinc disponibles, que me les he estudiat. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Amb la cosa, tot això es presta a molta confusió. Llavors també faig una demanda d'informació, acabo, senyor síndic, i justament vostè m'ha explicat molt bé, i ara és el primer moment que n'he pogut treure l'entrellat, de que finalment els focus instal·lats són General Electric. Això jo ja ho hagués hagut de saber. Com? Perquè li ho vaig demanar. Li ho vaig demanar a la meva demanda d'informació, que si hi havia cap canvi, cap informe que justifiqués el canvi de material, me'l fes arribar. Doncs vostès em fan arribar una pila de material, correcte, fan arribar moltes de les coses que demano, però inclús són tan maldestres que fan portades sense posar-hi el document que hi va. I llavors vostè avui, ara m'està dient que hi ha hagut un canvi de materials. Correcte, perfecte. Per què no m'ho va dir quan tocava? Vaig fer una demanda d'informació. Perdoni, això penso que és menystenir la nostra feina, completament. Perquè si a les respostes escrites s'inventen la informació i a les demandes d'informació hi posen el que els dona la gana, nosaltres no podem fer la nostra feina. Doncs això, com a mínim, deixi'm pensar que fa pujar la mosca al nas. Continuaré, senyor síndic. Gràcies. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. M'alegro que tingui la capacitat de llegir 3 idiomes. Jo em quedaré amb 2, només l'alemany, per desgràcia, no el sé llegir. Però una mica per justificar l'increment de pressupost aquest que hem fet de 375.000 euros per l'Estadi Nacional, dir-li que el 2016 la UEFA va introduir una nova normativa específica per a il·luminació d'estadis anomenada UEFA Stadium Lighting Guide. En aquesta, els estadis es classifiquen en 5 nivells, elit A, A, B, C i D. Segons aquesta normativa, per jugar partits oficials de seleccions nacionals es requereixen disposar de nivell B. El nivell mitjà d'il·luminació que la normativa esmentada exigeix als estadis de nivell B és de 1.400 lux. És a dir, la normativa UEFA actualment vigent ha pujat el nivell mitjà d'il·luminació exigit per al terreny sobre el terreny de joc per el cas de l'Estadi Nacional d'Andorra de 1.200 lux quan l'estadi refrigera en categoria 3 a 1.400 lux, ara que serà en categoria B. Repeteixo que aquesta normativa ha entrat en vigor aquests anys després de la construcció de l'estadi, que l'estadi estigués acabada. Però al marge d'aquestes dades, de caire exclusivament normatiu, el senyor David Harley, que és l'expert de la UEFA per la il·luminació d'estadis, va enviar al govern un document de data 25 d'abril del 2015. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. En el que esmenta la convivència que l'estadi d'Andorra assoleix un nivell mitjà d'il·luminació exigit sobre el terreny de joc de 1.600 lux. En un document de l'abril del 2017 del mateix David Harley insisteix novament en la conveniència d'aconseguir un nivell mitjà d'il·luminació de 1.600 lux sobre el terreny de joc, en base a possibilitar les retransmissions televisions amb la màxima qualitat. I per anar acabant, ja seguirem la pregunta, dir-los que simplement hi ha hagut una modificació de la normativa UEFA del 2010, que era la que regia en el moment de la construcció de l'estadi en primera instància, a la normativa actual. Llavors, pel fet que ens hem de, per si volem seguir tenint la nostra selecció que pugui jugar partits a l'Estadi Nacional, hem de complir amb aquesta normativa. I per això fem la inversió de 375.000 euros per poder complir amb aquests 1.600 lux i poder seguir retransmetent els partits de la nostra selecció. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies per les repreguntes, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Senyora Gelabert,
augmentem la confusió. També m'he llegit tot l'Stadium Lighting Guide, el que entra en vigor el 2016, posterior a la construcció de l'estadi, com vostè bé diu, i que en aquest cop coincidim. Aquesta informació que no m'havien proporcionat vostès, sinó que l'he trobada jo, mitjançant aquesta guia, coincideix exactament amb el que vostè està dient. És a dir, que un estadi de la nostra categoria, en aquests moments la il·luminació requerida és la del nivell B, com vostè molt bé ha dit, demana 1.400 lux en horitzontal. Això és la normativa, aquesta és la regulació. Això és el que ens demanen. Curiosament, deixi'm afegir que ja en el document d'inspecció i control d'obra adjudicada final de l'Estadi Nacional, en aquest document, els 1.400 lux ja s'hi arribaven. Ja s'hi arribaven en els estàndards nous que ens demanen a l'actualitat, ja els havíem adquirit quan es va construir l'estadi inicialment. Per tant, ja superàvem les expectatives d'entrada. Això que quedi molt clar. La cosa és difícil d'entendre i de justificar per moltes cartes de persones que volen que posem més llum, perquè aquests estàndards permeten retransmissions televisives amb alta definició pel tipus de competicions que hem de portar a terme. Per tant, molt difícil que vostès tornin a gastar-se 375.000 euros de més. És més, Hauríeu de posar la vostra pregunta, senyor conseller. Poso la pregunta de seguida, senyor síndic. Si quedava cap dubte al respecte, el 9 d'octubre del 2014, en seu parlamentària, la companya Rosa Gili ja va parar esment amb els problemes que podien haver-hi i l'aleshores ministra va dir confirmar, són paraules seves, que la il·luminació compleix els 1.400 lux necessaris per poder transmetre partits televisats d'alta definició. Únicament hi havia petits ajustaments a efectuar, atès que hi havia zones de l'estadi amb menys il·luminació que no era homogènia, i aquests ajustaments s'han efectuat i s'han resolt totalment i satisfactòriament en aquests dies. No entenc res. 1.400 lux, és el que demanen, és el que ens diu la normativa. Podem tranquil·lament, amb aquesta quantitat, satisfer els estàndards normatius de la UEFA i així ens ho ratificava el senyor ministre l'any 2014. Em pot demanar aquesta insistència per augmentar els lux, que és que hem de jugar a la final de la Champions, senyora ministra? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. Ja m'agradaria poder jugar a la final de la Champions, però crec que serà difícil amb els equips de futbol que tenim a l'actualitat. Contestant la pregunta, el problema que va haver-hi amb els 1.400 lux va ser que no hi havia una uniformitat en el camp. És a dir, que hi havia en l'espai vertical, horitzontal, però no en els diferents punts verticals. És a dir, que ho hauríem de mirar com un cub i, de fet, no teníem la uniformitat a dintre de tot el cub dels 1.400 lux. De fet, si es fixem la nova normativa, de fet, han inclòs en el 2016, sí que han fet una guia específica de la UEFA Stadium Lighting Guide del 2016, on sí que en el punt número 11 ens diuen que realment les torres que hi ha no compliran mai amb la uniformitat d'aquests lux. Quan el ministre Alcover va respondre la pregunta a l'octubre del 2014, la senyora Rosa Gil efectivament va afirmar que aquests lux ja estaven. També havíem de comptar que vam tenir que desplaçar les càmeres de televisió, és a dir, que es va desplaçar el camp, per això també hi ha el problema a l'actualitat del camp de rugby i el camp de futbol estan desplaçats, no estan dintre del mateix requadre. És a dir, que això també va ser un problema afegit. De fet, després de l'execució de l'obra que va finalitzar el mes d'agost, la pregunta, si no recordo, va ser l'octubre del 2014, el govern, i aquí sí, el govern va ser qui va encomanar a una empresa independent un control de qualitat de les obres i instal·lacions i, a més del nivell d'il·luminació real sobre el terreny. Aquest informe no vam tenir la conclusió fins al 21 de novembre del 2014 i en l'informe, realment, les conclusions de l'informe són que l'obra executada d'il·luminació que realment proporciona els projectors instal·lats assoleix el nivell d'il·luminació, però no amb tots els plànols d'exigència que ens demana la UEFA per poder retransmetre tots els partits de futbol amb alta definició. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora Gelabert. Malauradament no ens satisfà pas la seva resposta, una altra vegada, li he de dir. També, ja posats amb totes les guies de la UEFA, coneixerà vostè que posen exemples d'estadis modèlics a seguir, que no són pas que s'hagi de fer fil per randa el que tinguin aquests estadis, però estadis de la mateixa categoria que suggereixi la UEFA. Cap d'ells estem parlant d'estadis, òbviament hi ha una Eslovènia i una Croàcia, però estem parlant d'un a Alemanya i un altre a Noruega. És a dir, per si allò del poder adquisitiu entra en qüestió, en cap d'ells, perquè tot això
està a la pàgina de la UEFA i expliquen el que ha costat cada partida, en cap d'ells s'han gastat més d'1 milió d'euros per complir amb els estàndards de la UEFA. Nosaltres ens en gastarem ja, d'entrada, 1.375.000 euros. Negligència, descuit, errors, tranquil·litat a l'hora de gastar el diner públic, diguem-li com vulgui, però per mi això és molt preocupant. 4 estadis bastant exemplars, no perquè ho digui jo, perquè ho diu la UEFA, cap d'ells es gasta ni 1 milió d'euros per complir amb els estàndards lumínics d'il·luminació. Insisteixo, si amb 1.400 lux n'hi ha suficient, per què hem de gastar més? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. Gràcies, senyor síndic. Hem de gastar més perquè no complim exactament amb els 1.400 lux i aleshores no podríem retransmetre els partits de futbol de la selecció andorrana. Bàsicament és això. També dir-li que les fotografies aquestes demostren bé el que li estava explicant de les torres, que les torres en la guia que teníem de la UEFA del 2010 no preveien que hi haguessin la distribució dels focus d'una altra manera. En el projecte aquest que realitzarem, que suposo que sortirà properament, es veuen que realment estan els focus posats a dintre les marquesines precisament per complir amb aquests requisits d'uniformitat de la il·luminació. Els camps de futbol també necessiten d'un espai una mica més ampli a nivell d'enfocar bé el camp de futbol. Al nostre estadi les dimensions són una mica més petites, llavors hem hagut d'adaptar la il·luminació a dintre de les mides que no són les estàndards com poden tenir aquests estadis que vostè ens ensenya aquí amb les fotografies. El milió d'euros que comenta també, dir-li que és tot, és a dir, no només són els focus i la il·luminació, sinó que és la instal·lació elèctrica, que són la fabricació de les torres, és el fonament per ficar les torres, és a dir, que hauríem de desglossar ben bé per demostrar que no podíem comparar el milió d'euros aquest que ha costat la il·luminació amb el que suposaria només la il·luminació en si. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra repregunta, senyor conseller? Espero que sigui la darrera repregunta. Senyora Gelabert, deixi'm dir-li, a l'informe de midaments de final d'obra de la capacitat lumínica del nostre estadi un cop es va entregar l'obra, ja li deia que superava els 1.400 lux. I si entrem en detall amb aquests requisits addicionals posteriors en el qual l'amidament vertical amb diferents angles, amb 0, 90, 180 i 270 angles, aleshores aquest mateix informe ja ho va tenir en compte. I dels 77 punts d'amidament de tot l'estadi, només n'hi havia 6 que no complien. Entenc que era pels quals demanava la senyora Rosa Gili, aleshores el ministre en qüestió, i el ministre en qüestió, al seu dia, va dir que aquests problemes de midaments en aquests angles, que són mesures requerides addicionalment a posteriori que ara haurien de complir, va dir que havien quedat solventades. En què quedem? Que aleshores el ministre s'equivocava i no deia la informació correcta? O que l'informe està mal fet? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. Gràcies, senyor síndic. No, ja li he dit que el ministre en aquell moment potser no disposava de tota la informació perquè justament havia fet la demanda de l'informe que no va rebre fins al novembre. La pregunta de la senyora Gili va ser al mes d'octubre. Pel que fa al canvi, dir-li que efectivament al nivell B de categoria, jo també he portat la meva documentació, també he buscat i també m'he informat de coses que també desconeixia, efectivament. És veritat que al nivell B són de 1.400 lux, però és per jugar al UEFA European Football Championship Qualified matches, que amb això també compliríem. Però, si s'hi fixa, i volem la categoria del level A, que és el que demana els 1.600 lux, seria per jugar els partits de selecció.